En l'any del tricentenari dels fets de 1714, el voltreganès torna a retre honors als nostres convilatans que van morir perquè les generacions futures visquessin millor en el marc dels fets de la gleba de 1714. 300 anys de resistència catalana i no han aconseguit fer apagar l'esperit de lluita, dignitat i d'una Catalunya lliure. Del 8 al 15 de febrer, penjada d'estelades popular per tal d'assolir el rècord mundial de més estelades per habitant, certificat per l'Official World Record. El 15 de febrer de 2014, programa d'actes dels fets de la gleba. Durant tot el dia, mercat dels fets al centre de Sant Hipòlit. Exposició del Memorial 1714 sobre el Regne de Catalunya fins a 1714 a l'Ateneu de Sant Hipòlit. A les 11, desfilada de miquelets i regiment de cavalleria. A 6:15 de la tarda, cercavila de trabucaires i gegants. A 7:15, arribada de les columnes i els miquelets. Representació del canvi d'estandard a la plaça de l'Església de Sant Hipòlit i inici de la marxa de torxes. A les 8, arribada i entrada al santuari de la gleba i parlaments. Vine a passar un dia únic al Voltreganès.